aquella convergència? Bueno, jo crec que, en primer lloc, el tema d'Unió és un tema anecdòtic. Unió sempre va ser un partit en una certa història, i els ho reconeixo, i una acció determinada, però era un apèndix de convergència. No tenien més valor, i això s'ha demostrat posteriorment. Des del punt de vista de tot este, la transformació en el PDeCAT també m'he expressat. Jo hagués mantingut i defensat la posició de convergència, perquè em semblava que era un tema que hi havia prous arguments per a mantindre aquesta situació. Ara ha sortit este, jo no diria fenomen, sinó aquesta situació que ve derivada de la situació actual del procés, que és el tema de la Crida. Deixa'm que sigui prudent en això. Jo tinc molts amics que ja s'han apuntat a la Crida. Jo no ho he fet encara, perquè crec que, com va dir algú bastant important, sobretot en els processos d'aquest tipus, el que ha d'haver és unió. Jo encara no veig aquesta unió, i no estic parlant d'unió democràtica, sinó la unió de les forces de cara a un objectiu. I per tant, sóc en aquests moments, estic a l'expectativa, no dic que no dic que sigui un procés irrellevant, no, perquè 40.000 o 50.000 persones ja s'han afiliat o s'han apuntat a la Crida, però hem de veure com s'acaba de consolidar tot això, sobretot des del punt de vista d'un gran objectiu, que és l'objectiu d'una Catalunya potent, d'una Catalunya que no depengui, que no estigui hipotecada permanentment per aquesta Espanya que ens ha tractat molt i molt i molt malament, i per tant aquí es necessita unió. I segurament que es necessiten moviments d'aquest tipus, que són moviments populars, que venen de l'arrel, que venen del poble, com ho ha estat l'ANC i com segurament que ho ha estat en unes altres característiques, Òmnium Cultural, etc. Però bueno, de moment estic a l'expectativa.